En aquest mòdul que ara farem, el que repassarem un dels models més famosos a l'hora de generar dades noves, que són les xarxes adversàries generatives, diríem, les GANs. Compartir la presentació. Primer, agrair a Santiago Pascual i a Albert Pomerola el seu suport en aquesta classe, i de fet podeu veure la classe d'en Santiago Pascual en vídeo de fa 2 o 3 anys sobre el tema. Molt bé. Fins ara crec que sempre heu treballat amb el que s'anomenen tasques discriminatives. I avui ara canviarem una mica el paradigma i de fet tindrem més classes sobre això i parlarem de models generatius. Llavors, això no es tracta d'explicar una arquitectura nova de xarxes neuronals. Podeu aplicar qualsevol arquitectura que heu vist realment connectada, recurrent, no sé, informers, el que sigui, sinó que és un tema més de paradigma, de l'objectiu pel qual entrenem les xarxes. I bé, és bastant com divertit perquè, en el fons, és generar dades noves, que pot ser un procés bastant creatiu, i segurament doncs, cada vegada veurem que els processos de creació artístiques, com a mínim, jo crec que d'altres tipus de creacions també sortiran, estaran suportats o ajudats o powered per models generatius. En principi, us faig una introducció només del concepte de model generatiu i després entro en directe amb les GANs. Fins ara, en els models discriminatius, una mica el que dèiem és volem donada una dada, una entrada X, volem trobar l'etiqueta Y que lliga amb aquesta entrada. No? I, en el fons, estan calculant les probabilitats de que una certa etiqueta, que seria un one-hot encoding de la classe 2, voldríem que la xarxa predigués etiquetes per donar aquestes dades X. I aquest és l'objectiu. Calcular les probabilitats de les etiquetes per donar una dada i llavors, en el fons, després, si sabem les probabilitats per totes les etiquetes possibles, podem prendre una decisió i resoldre, per exemple, problemes de classificació o de regressió també. Ara, però, canviem el paradigma i ara ja no tenim etiquetes, ara només tenim dades i el que voldríem fer, si tenim les nostres dades, i hem de pensar que les nostres dades viuen en un espai de N dimensions. O sigui, si tenim una base de dades de N mostres, les N mostres poden ser imatges, poden ser paraules o llibres, no pensen paraules, poden ser mostres de veu, seqüències de veu, i doncs, cadascun d'ells doncs, viuen un espai N dimensional de molt gran alta dimensió. Llavors, la idea és pensar que totes aquestes dades, totes aquestes imatges, llibres, veu, que observem en el món real, són procés d'un mostratge, d'un sampling, d'una distribució de probabilitats. O sigui, que quan fem una fotografia, no? De tota la possible combinació de píxels, de color que pot haver-hi, el fet de capturar fotografies com fer un mostratge, de què? De fet, no tota la possible combinació de píxels que pot haver-hi, però la gran majoria de combinacions de píxels de valors RGB que podem arribar a generar, això donaria imatges que, bueno, completament aleatòries, no? Que no representen res, que no tenen un significat semàntic. En canvi, quan fem captures del món real, la distribució d'aquests punts té un cert significat semàntic i representa un manifold, no? un superespai de tot el conjunt possible de totes les combinacions de píxels RGB que podríem posar en una imatge. Llavors, aquí la jugada està en estimar aquesta distribució de probabilitats, per exemple, faig les imatges perquè serà el fil conductor bastant, la distribució de probabilitats de les imatges naturals que poden haver-hi en un espai M-dimensional on M és tots els píxels possibles en una imatge. Anem a pensar que són vida fixa, o sigui, píxels d'imatges de 256 per 256 i els tres canals de RGB. Pensem en tota la possibilitat la probabilitat de combinacions possibles que poden haver-hi i el que volem aprendre és quines combinacions
encaixen amb imatges reals, naturals, que és una, un superpetit subconjunt de totes elles. A més, també veureu que quan tenim models generatius, o sigui, amb els quals podem modelar la distribució de probabilitats de les nostres dades, també es podem condicionar per etiquetes. Per això no, ara no estic dient que tinc les dades i vull predir aquesta etiqueta. No, no. Ara el que estic dient és que jo mostrejo dades, genero dades condicionades amb una etiqueta. Per exemple, podria voler generar dades de imatges de gossos. Llavors, l'etiqueta és gos. La Y ara aquí m'està condicionant la distribució. No és que estigui calcular la probabilitat d'aquella etiqueta donada a una observació. No. El que estem fent és aprenent la distribució conjunta de les imatges condicionada a que hi ha un gos, un gat, o que si un llibre és un thriller, o que si hi ha un cert fonema i volem generar senyals de veu. Com que treballarem amb xarxes neuronals profundes, el que farem és tenir models que modelen aquestes distribucions. I, per tant, haurem d'aprendre els seus pesos i els seus biaixos. I el que veurem és que les mostres que generen els nostres models siguin el màxim similar possible a les dades de reals sobre les quals hem entrenat el nostre model. El que voldrem serà intentar reproduir la distribució de dades reals amb la distribució de dades que genera el nostre model. Si ho aconseguim, podrem mostrejar dades del nostre model que s'assemblin a les dades reals. Per exemple, si sabem la distribució, si posem estima la distribució gaussiana d'aquest estil, i després mostregem d'ells, quan mostregem aquests puntets verds que veieu aquí, doncs seguirà una distribució gaussiana, si ho fem bé, no? Perquè aquí, en aquest cas, en sabem, és superfàcil aquest model. És una gaussiana, amb la mitja de variància en tenim prou. Però, i la distribució de les imatges reals? Això, segurament, no és una gaussiana, és una cosa molt més complicat. Però, de nou, és una funció. I com que les xarxes neuronals profundes són molt bones estimant funcions, doncs és perfecte. Anem a estimar funcions amb les xarxes neuronals profundes. Val, de nou, insisteixo que aquí no té res a veure amb les arquitectures. Què podríem fer? Podríem generar senyals de veu, podríem generar píxels, podríem generar píxels línia a línia, píxels. Això s'ha fet, no, no hi ha problema. I aquí la gràcia és, en el final, doncs, de nou, seguiré molt l'exemple de les imatges perquè és molt visual, però això no vol dir que aquestes tècniques només serveixin per imatges. Podeu aplicar a qualsevol tipus de dada. Val? Nosaltres voldríem que a partir d'unes dades d'entrenament, igualment, d'aquí aprenem la distribució i si ho fem bé, després, quan mostregem el nostre model, traurem imatges que ens generin el nostre model. Llavors, les xarxes neuronals són molt bones per aproximar funcions, poden modelar distribucions de molta alta dimensionalitat. Amb això podrem generar mostres sintètiques que, per exemple, podem utilitzar per fer augmentació de dades quan entrenem o podem imaginar-nos possibles estats futurs dels algoritmes que entrenem. Podem generar això, omplir parts de dades que ens faltin o fins i tot podem editar, no? Podem editar dades, pensem imatges, o igual o veu o text, com una espècie d'eines d'edició d'imatges doncs, avançades que justament ara, de fet, ja estan incorporant aquest tipus de tècniques. Llavors, coses que es poden fer, per exemple, aquí hi ha una empresa que el que fa és dissenyar, fa propostes de dissenys de roba a partir de GANs. O aquí teniu un vídeo en el qual podeu veure doncs, GANs que generen dissenys d'anime per fer dibuixos. O en aquest cas tenim passes de vídeos de baixa resolució a alta resolució, amb la definició dels vídeos. En aquest cas ens falten part de les imatges, les completes, a partir de models d'aquest estil. Podríem passar també de contorns, aquí, contorns a cares, o fins i tot doncs, a partir els segments de les imatges semàntics, aquí hi ha un llac, aquí hi ha una muntanya, aquí hi ha el cel, que el sistema generi la imatge completa realista. Sí, òbviament hi ha moltes aplicacions en el camp creatiu. Molt bé, motivat això, anem a explicar com aquest problema es pot resoldre
amb xarxes adversàries generatives. És un del tipus d'eines que existeixen per resoldre aquest problema. En altres classes veurem altres solucions. Aquestes eines tenen uns 6 anys ara mateix. És un provenen d'un article del 2014, el primer autor és l'Ian Goodfellow, que és l'investigador principal de científica a Apple. I una mica aquí veieu com va evolucionar els primers 4 anys, no això? El 2014, en el qual el seu primer treball, doncs ells donaven aquest ús de resultats a l'hora de generar cares que no existeixen, però que semblen realistes, que podrien ser identificades com a cares, i al cap de 4 anys ja tenien aquest tipus de qualitat d'imatge. Totes aquestes cares són de persones que no existeixen, que s'han mostrejat a partir d'aquest tipus d'eines, de GANs. I no només cares, també hi ha altres treballs que generen altres tipus d'imatges que són realísticament molt convincents, que les persones no són capaços de discriminar si són reals o no. I, de fet, ara mateix hi ha tota una branca de la ciència que es dedica a intentar discriminar si les dades són sintètiques o reals. Amb el que llavors hi ha hagut un gran interès en aquest tipus de tècniques. Hi ha molts articles, s'utilitzen a molts llocs, i ara us explico una mica la base d'aquests treballs. En què es basen? Es basen en un tipus de lluita. És un joc d'aquests que diuen Minimax, de l'equilibri de Nash, que no sé explicar-ho bé, però si vols ser matemàtics ho enteneu millor que jo, però sí que és un equilibri entre dos models. De fet, no hi ha una sola xarxa neuronal, veureu que n'hi ha dues, que lluiten, i una es diu el generador i l'altra es diu el discriminador. I lluiten per fer què? El generador el que vol és enganyar el discriminador. Si composo G, vol dir generador, i D, discriminador. I el discriminador què vol fer? Doncs vol poder distingir entre les mostres creades pel generador, generades pel generador, i les mostres són reals, que venen del conjunt d'entrenament real. Llavors tenim dos, són dues xarxes, una genera mostres, es diu generador, i una altra xarxa, que és el discriminador, que ha de distingir entre les mostres que genera el generador i les que són reals. Com es fa, doncs? Imagineu que ho implementem en una xarxa neuronal, com d'aquest cas, en el qual volem entrar en una xarxa, això serà el nostre objectiu, que generi mostres X amb dos puntets a sobre, que serien sintètiques, jo crec que aquestes són reals, però anem a suposar que són sintètiques, i que voldríem que aquestes mostres s'assemblin tant com sigui possible a les reals. Llavors, primera pregunta. Les xarxes, si tenen uns pesos i uns biaixos, i ja està. Llavors, necessitem fer alguna cosa perquè ens generi no només un gatet, sinó que ens generi diferents gatets variats, amb una certa variabilitat. Llavors, el primer dubte que tenim és com li diem a la xarxa que generi mostres diferents, no només una, perquè els paràmetres seran fixes de la xarxa. Llavors, hi ha diferents estratègies per fer això. Una, que és la més bàsica, és posar-hi mostrejar algun tipus de distribució, per exemple, una gaussiana, uns valors, poden ser multidimensionals, i posar-los a l'entrada. Cada vegada que mostregem traurem un valor diferent, la sortida de la xarxa també serà diferent. És el típic, no? Típicament el que es fa és, si voleu aquí, si voleu pensar que això se li poses, anem a dir, soroll gaussià a l'entrada, i d'aquesta forma, doncs, hi ha una certa... es pot generar diferents mostres d'una forma una mica estocàstica. L'altra gran pregunta, com avaluem la qualitat de les mostres que generem? Llavors, primer de tot, ara estic parlant de l'entrenament, de la funció de pèrdues. No estic parlant del final, quan traiem imatges, com decidim si la xarxa ho fa bé o malament. Ara estic parlant de l'entrenament. Fins ara teníem una funció de pèrdues que calculàvem el que predíem amb un valor de gran truc, de veritat terreny. Ara no el tenim, per tant, alguna cosa hem de fer per entrenar el generador. Llavors, el que fem és, entrenem una altra xarxa que calcula, anem a dir, com la funció de pèrdues, i aquesta és el discriminador. Llavors, en concret, el discriminador què farà? El discriminador el que farà és predir la probabilitat que la mostra que hem generat
sigui de les dades d'entrenament reals o siguin generades pel generador. D'aquesta forma, el que acabarem tenint és un esquema d'aquest estil. Tenim una base de dades amb imatges reals, la qual mostregem imatges, una variable latent de soroll que posem pel generador. Aquí genera unes mostres amb el generador i el discriminador dirà si són reals o mentida. Llavors aquí tenim una xarxa, el discriminador, i una altra xarxa, els generadors, les dues que tenim. Entrenament per adversaris, com funciona? És una mica com, imagineu-vos una analogia en la qual tenim un lladre, un falsificador de bitllets, que ensenya, diu, vull fer bitllets de 100, molt bé. El genera aquest, però llavors ve el policia, que seria el discriminador, i diu, no, això és de mentida, això no és ni verd. Llavors, amb la informació que dona el discriminador, el generador millora i ja diu, mira, ara te'l pinto de color verd. Però el lladre, que pot mirar les mostres reals, el policia, que pot veure les mostres reals i les de mentida, pot dir, ei, això no té ni la marca d'aigua. I pum, i ara el lladre, el falsificador, afegeix la marca d'aigua. Ara diu, la marca d'aigua hauria de ser rodona. Doncs vinga, el millora. I al final, iteració per iteració, aconsegueixes que el generador acabi aprenent i acabi generant, idealment, si tot va bé, mostres tan realistes com les reals. Però sempre hi ha aquest joc, els dos, tant generador com discriminador, han d'aprendre alhora, si no la cosa no aprèn. En concret, quan feu l'entrenament al laboratori, cada batch d'entrenament, cada lot d'entrenament, fareu el següent. Fareu, poseu una mostra del real en el discriminador i voldreu que el discriminador digui que això és real, que seria com la classe número 1. I per propaguem. Agafareu una variable latent i posareu pel generador, aquest generarà la mostra sintètica i ara amb la sintètica li passeu al discriminador, li direu que voldreu que el discriminador predigui 0. I aquí estem entrenant el discriminador només. A continuació, l'altra cosa que fareu és, havent congelat els peus del discriminador, tornarà a mostrejar el generador i ara el que fareu és modificar el generador per tal que el discriminador s'equivoqui, per tal que al discriminador li posem una mostra sintètica, però voldrem ara que el discriminador predigui 1. Però això estarà congelat i el que farem és modificar el generador. O sigui, estarem ajudant el generador a que millori, a que enganyi el discriminador. Aquest procés el repetirem moltes, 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 moltes vegades i aquí el truc, i és bastant complicat de balancejar, és que els dos aprenguin alhora i si això funciona bé, ens podem tenir resultats bastant espectaculars. Per acabar, volia mencionar alguns treballs amb GANs que s'han fet a l'UPC per tenir una mica de perspectiva històrica. Ah, perdó, abans volia dir una cosa, està mal etiquetat. Hi ha un altre treball, us he dit que abans que es podia condicionar amb etiquetes les imatges, no? Vull generar imatges de gats o de gossos. I aquest treball que es diu Conditional GANs, que justament fa això, que quan el generador no només li estàs passant soroll, la Z, sinó també li estàs posant la classe que vols que generi. Vale, ara sí. Coses que han fet a l'UPC, que han fet almenys al nostre grup. El primer treball, de fet, no vam arribar a publicar mai, i jo sempre m'ho he penedit, però va ser d'en Víctor García, que està fent el doctorat o està a punt d'acabar a Amsterdam, en el qual vam fer colorització d'imatges i vam estar intentant jugar amb diferents funcions de pèrdues que combinaven la funció de pèrdues de l'adversària, del classificador del discriminador, amb altres funcions de pèrdues doncs, que poguessin ajudar a colorizar imatges. Després, també a l'OPC, aquí no vaig estar implicat, però sí que el Santi Pasqual, l'Antonio Bonafuente, vam fer un model en el qual eliminant soroll de veu, el SEGAN, que va tenir molt d'impacte. En el nostre grup, el que vam fer va ser aplicar aquesta idea d'afegir una funció de cost adversària a un model que teníem que generava mapes de predicció visual per fer un model que es deia SALGAN, que en aquest moment era el millor i, de fet, encara s'utilitza molt, i un altre que es diu PATHGAN, que el que fa és no només mapes de probabilitats d'on mires, visualment, sinó que, a més, prediu la seqüència de punts que mires dins d'una imatge.
A l'AIRI, Institut de Robòtica Industrial, van guanyar un premi fa 2 anys a unes conferències importants, a l'SCB, amb el seu treball de Ganimation, que el que fa és modificar les cares de les persones, doncs una mica de forma així, una mica controlada, amb l'Albert Pumarola, de primer autor. I en el nostre grup, de fet, l'any passat, sí, vam fer un treball, el primer, en el qual tenim una gana en la qual la condicionàvem amb veu directament i generàvem cares de les persones que xerraven. Que la qualitat no sigui molt espectacular, el fet que fos la primera vegada que fos amb veu, doncs tenia la seva gràcia i el seu repte. Total, són persones de famosos de YouTube. Molt bé, fins aquí el que seria aquesta introducció ràpida a les GANs per a l'enregistrament.